nombre dels mandamasos de la festa d'esta plaça es prega a la gent que passa que detinga així els seus passos. I oblidant-se el que fer, vinga a veure un simulacre on es conta un miracle del pare Vicent Ferrer. Son títol falta aclarir. Es diu La pesta vençuda. I al final, cosa és sabuda, no deixareu d'aplaudir. I bo que no fora cert que qui predica en desert dona el sermó per perdut. A esos incrèduls jo els dic que, més que pensen lo contrari, vull miracles a diari, i a més que en temps antic. Animeta, tan sols un poquet despert. La veritat és que les xiques a mi me duen de cap i el cor me fa trip-trap al contemplar-les tan riques. Però, home, és que a totes... Tinc raons per explicar-ho, si és que et complau escoltar-ho. Però, sens fer-me... M'agraden les dones, però sols per a mirar-les. Més del casori no em parles, perquè al moment dic que no n'hi... És a cas que dins tens por? D'això res, sols exigent quan del casori se tracta, que no vull ficar la pata ni picar-la inconscient. Ja veig. Està clar, tu vols una dona fora de sèrie. Assenta't a l'intempèrie, caiga eixa, pere tan dolç. Eres bonica i graciosa. Riau, riau. Com pomell de roses fines. Eres bonica i graciosa. Riau, riau. Lo mal és que no hi ha rosa. Que no punxen les espines. Riau, riau. Que no punxen les espines. Eres bonica i graciosa. Riau, riau. El voler cosa és bella. Que no es pot anar de pressa. Riau, riau. Perquè el que corre en tropeza. I pot perdre una costella. Riau, riau. I pot perdre una costella. Que no es pot anar de pressa. Riau, riau. Si em vols, dona meu, entendre. No te faces la panoli. Riau, riau. Que tot ho domineu en vostra ciència i sols haveu guanyat la violència d'una ficció sens fi, d'odi, de guerra, que abracís l'escorpí de la consciència, un flaix de vanitat i d'egoisme. Se'ns par la vida, se'ns dimol les naus, ressecs els cors aneu cap a l'abisme, caent en el més negre servilisme. Desesperació, i jo, l'abisme flamejant. Anem llevant-se l'Avern, un pas més de son domini en la guerra d'extermini contra els homes i l'etern. Anem, esperit del mal, que llarg se fa els temps d'emprendre el teu desig de que sembre l'extinció de tot mortal. Com a esclava teua, jo, la pesta, febre i sang que escamparé i als humans t'oferiré per a ton goig i conhort.
Oh, pesta calamitosa, que donares d'un abraç. Per què així no nos agrades? Per què no passes d'ella? Ai, ventisca del destí. Això que fer mortals segueixen. Joanim, la justa fama, pels molts milagres que obra, correm si hi ha raó de sobra de per què la gent l'aclama, que a segó oscura, baldaig, a coixos, a mulls i a sorts, i fi ressuscita els morts deixant a tots admirats. Crec que és fàcil predir de nom així, sense presumpció ni funds de ser evident, que transformat un dia en serafí, el cel sus portes s'obrirà Vicent, al so d'alegre i victoriós clarí. Del patiment, del dol i l'abatiment, que a vostre poble aflits vull. Conec l'aflicció en què esteu, tingueu confiança en Déu i no temeu, bona gent. Ja hi ha coses més sèries que el fictici encant dels vicis. Parleu-nos, pare Vicent. Parleu-nos en nom de Déu, puistas milagres feu, calmeu nostre afligiment i lliureu-nos de la pesta. És justa vostra afició, més sols és Déu i no jo, que el dol pot tornar en festa. I per si fora el dimoni, el que astut i despiadat, si la pesta ha sembrat com senyal i testimoni. Pena i penitència. Ja lograda la conquesta, del perdó per Déu donat. Penseu que tot ha passat, ja esteu lliures de la pesta. ¿Quieres tú que así ves a furtar-me lo que era ja sols meu? Com dita fúria. Fuix hacia el punt! Primer has d'escoltar-me. Calla't, no vull, tan sols pones mi injúria. Jo sóc qui en nom de Déu va per la terra mostrant el mal audit acusador. Jo sóc qui en nom de Déu la nit desterra encenent la llum viva de l'amor. Ja te conec, tu eres l'etern el mensatger que va saptar eloqüència després les enganyifes de l'infern. El meu tro, un tro de foc, d'odi i despotisme, on me rendeix la verna adoració. Així que des enllà, no vull regalls, deixa'm lo que era fruit de ma conquesta. Cucs de la terra vençuts pels meus afanys, el mal astut i el terror de la pesta. Deixa ja de renecs i foix desvani, que ja mai podrà jo furtar l'ovella, per maliciós que siga i sanguinari, mentre el bon pastor vele per ella. Fuig ja el drac de l'infern, no es duit a carme el camí maleït d'on destí. Pesta, i parte tu la pesta i mort, Visnet i no hi ha res, ara sí. Ja es va fer, glosant un tros de la història del nostre patró senyer. I ara clamem esa glòria. Visca Sant Vicent Ferrer!